Hola amics, sóc el Salvador Bernabé i bé, faig aquesta petita peça com a complement per presentar l'assignatura que té aquest títol de Dos mestres del setè art, John Ford i Alfred Hitchcock. Per què aquest any concretem més en relació a altres anys, no? Que parlàvem dels gèneres, no? Havíem parlat del cinema gòtic, del cinema criminal, no? Del cinema d'aventures. Doncs bé, bueno, és una manera de fer quelcom diferent. John Ford i Hitchcock són dos cineastes extraordinaris que m'apassionen i d'alguna manera tenen potser aquest caràcter de cineastes molt coneguts, no? De cineastes molt populars. I en aquest sentit, una mica reprenent allò que deia en la introducció escrita, podríem dir, aquí estaria la clau del curs, que tant John Ford, amb aquella expressió que tots coneixeu, em dic John Ford i faig westerns, com el propi Hitchcock, no? Aquest joc del maestro del suspense o el mago del suspense, o aquest punt una mica frívol, inclús ell sempre apareixent a les seves pel·lícules o presentant els seus programes de televisió, sempre tenia aquest aspecte doncs, d'humorista, no? de senyor que entreté més que d'artista. No? Doncs en realitat tindríem, no? Això és el que com a mínim m'agradaria presentar a l'assignatura, és a dir, tindríem que no prescindir, sinó gaudir d'aquesta primera línia, no? De John Ford amb Jo faig westerns o Jo soy el mago del suspense, jijijaja, i el que vull sobretot és doncs, que la gent vagi al cine, que estigui entretinguda, que li agradi i tal. Sí que és cert que tant un com l'altre compleixen perfectament aquesta idea o aquesta premissa, però tant Hitchcock com Ford i Hitchcock són dos cineastes d'una profunditat extraordinària. És a dir, si nosaltres trenquem aquesta primera línia de superfície, d'entreteniment, descobrim que el cinema d'un i altre no ens l'acabem mai. No? Sortir de veure Centauros del Desierto o veure Los pájaros ens deixa quelcom, no? Que no s'acaba, no? És a dir, no acabem mai de sortir de Centauros del Desierto o no acabem mai de sortir de Los pájaros, no? Hi ha alguna cosa, una càrrega de profunditat o una dramatúrgia complexa darrere del que ens pot semblar aquesta superfície d'entreteniment extraordinària. Llavors, bàsicament, el curs doncs, funcionarà com han funcionat els altres, és a dir, analitzarem l'obra de Ford i de Hitchcock, anirem als contextos, anirem a les èpoques, anirem als elements extracinematogràfics, és a dir, és molt important, per exemple, la pintura en el cas de Ford, però també en el cas de Hitchcock, els textos literaris que hi ha al darrere, els actors, i sobretot, i per sobre de tot, el llenguatge cinematogràfic. Per què és gran Hitchcock? Per què és gran John Ford? Això, doncs, d'alguna manera, analitzant les seqüències, anant a la posada en escena, desmuntant el muntatge, doncs el que intento és demostrar aquest efecte, no? És a dir, el cine és això, o una part molt important del cine és això, aquesta posada en escena tan característica de Ford, tan característica de Hitchcock i tan diferent una de l'altra. Doncs, dit això, aquesta és la idea que m'agradaria transmetre doncs, al llarg d'aquestes classes, si us venen de gust entrar-hi o participar-hi. Moltes gràcies.